no és el carrer més ample del Poble Nou. Tampoc no és el més llarg, però hi ha un detall que el fa únic. Té el nom d'un home que no va existir. És el carrer de Guillem de Llúria. Barcelona agrega els municipis del Pla i un dels que agrega Sant Martí de Provençals. Tots els noms de carrer doblat han de canviar el seu nom. Ja existia un carrer Roger de Llúria a Barcelona, igual que existia un carrer una ronda de Sant Pere o un carrer Catalunya. I algú de l'Ajuntament va decidir que Roger segurament havia tingut un germà, un pare, un tiet, Guillem. I va inventar la figura aquesta de Guillem de Llúria, que no ha existit mai. El més divertit del cas és que l'Enciclopèdia Catalana crea o copia la biografia d'un personatge no existent, dient que és un noble valencià quan els Llúria venien d'Itàlia, no pas de València. Si ara introduïm el nom de Guillem de Llúria a l'Enciclopèdia Catalana, no obtenim cap resultat. El mateix passa a la Viquipèdia. Va ser un popular escriptor català qui es va adonar que aquest personatge era inexistent. Una de les persones que destapa aquest frau, aquesta mentida, és Quim Monzó. Durant uns anys de petit ell viu aquí i aleshores en un article de La Vanguardia posa de manifest això, que ha viscut a prop d'un carrer d'una persona que mai ha existit. El nomenclàtor de la ciutat hi defineix en Guillem de Llúria com un cavaller català que consta en la llista dels nobles a qui Jaume I va atorgar possessions al Regne de València l'any 1238. Però l'èxit més important d'aquest personatge ha estat tenir un carrer al Poble Nou sense haver existit mai.